Passem al següent, que seria el doctor Joaquim Graupera, que ens presenta un altre curs anual, en aquest cas el d'Història d'Estudi d'Historial Europeu, que en aquest cas doncs, tenim aquí. Bona tarda a tothom, se'm sent? Sí? Bé, aquest curs, igual que el de Coma, és un curs també que està plantejat inicialment en 3 anys. Aquest any iniciarem la segona temporada. Per tant, si abans el doctor Carles Bonacassa deia que era un insígnia, això és un ferri amb vocació també. Però bé, començarem altra vegada plantejant el que seria la història de l'art des del principi. No ens menjarem temes d'altres cursos que és història antiga, per tant comencem amb història medieval. El segon, que seria l'any que ve, o el curs que ve, seria d'època moderna, i l'últim de contemporània, que és el que hem fet justament per tancar el cicle aquest any. Està pensat també igual amb aquests mòduls, que hem comptat curs sencer, diferents mòduls, i també és un curs que està pensat a les tardes del dimarts i del dijous, amb aquestes franges horaris que teniu a la pantalla. El primer seria un bloc destinat a donar eines per el que és la història de l'art en general, que és un estil, que és l'art o les arts en general, que és l'estètica, un bloc més aviat d'introducció temàtica. En aquest cas ho donaria jo mateix i la Judit Medri. Després, en altres blocs, malgrat que possiblement amb el bloc horari no podem fer un seguiment cronològic, hi hauria l'art que inicia l'època medieval, ho diria el doctor Carles Bonacassa, i des de, podríem dir, l'antiguitat tardana fins l'enllaç ja amb el primer art pròpiament que unifica Europa, que és el romànic, i acabaríem amb l'art gòtic abans de la professora Ruth Garcia. És un tipus de curs que no està pensat per especialitzar, sinó que és per disfrutar, per aprendre el llenguatge, per entendre què és el romànic, què és el gòtic, què és l'art bizantí, què és l'art islàmic, saber-lo identificar, saber-lo entendre, i per tant, malgrat que és de caràcter divulgatiu, no deixa de ser també un curs també en què hi ha un gruix temàtic que us permetrà entrar a fons en cada un dels estils. Per tant, us animo a seguir-lo. Com tots, estarà també complementat per masterclass, per alguns especialistes que vindran a fer una puntualització d'un tema concret, i després per algunes sortides, que en aquest cas ja les avançarem més endavant, perquè depèn una mica del calendari del professorat, que poden ser o bé de caps de setmana, una mica més llarg, o sortides puntuals, com anar a un museu d'art de Catalunya, a veure el romànic, el gòtic. Per tant, us animo a participar. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. A continuació,